Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa ha celebrat amb una festa popular la presentació oficial de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. Ara la Generalitat haurà de triar quin patrimoni català defensarà davant Madrid, que en el seu torn haurà de decidir quina proposta presenta la UNESCO. Ho expliquem de seguida abans altres titulars d'aquest dilluns 13 d'abril. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa celebra la seva Assemblea General Ordinària 2015. La reunió ha servit per ratificar les persones que s'han incorporat a la Junta, que ha patit canvis en els darrers mesos. El Terrassa s'endú un valuós empat a 2 contra el Masnou, que els situa sisens a només un punt del play-off. Abans del partit, els jugadors van sortir amb una pancarta en contra del propietari del club. Els castellers celebren la diada del local amb castells de 7. Els blau turquès han començat la jornada amb un 7 de 7 a la primera ronda, després d'arribar a la plaça amb un pilar de 4 caminat. Una festa popular ha obert el camí perquè la Seu d'Ègara sigui patrimoni mundial. La Generalitat ha d'escollir la candidatura catalana i el Consejo de Patrimonio Histórico la proposta espanyola que arribarà finalment a la UNESCO. L'acte que s'ha fet aquest divendres ha comptat amb un concert i la interpretació de la sardana Seu d'Ègara. Terrassa ha celebrat amb una festa popular la presentació oficial de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. L'acte ha començat amb un concert de viles en forma de crida a la plaça del rector Homs, a càrrec de Marc Pulido. Després, ja a l'interior de les esglésies, la cobla principal de Terrassa ha interpretat la sardana Seu d'Ègara, una composició de Joan Lluís Moreleda, feta expressament per a l'ocasió. Amb lletra de Miquel Pujador, la sardana ha estat interpretada pels membres de Terrassa Ciutat Coral i ballada per l'agrupació folklòrica Amunicrits. En els parlaments, el bisbe de Terrassa i l'alcalde de la ciutat han coincidit en destacar la importància d'elevar al món el ric patrimoni local. Aquest patrimoni fonamenta la seva importància en el fet de ser el conducte per vincular la gent amb la seva història. Encarna el valor simbòlic de les identitats culturals i és la clau per entendre els altres pobles. A la vegada contribueix al diàleg entre civilitzacions i cultures, a més d'establir i ajudar a mantenir la pau entre les nacions. Aquestes pintures agarenques o terrassenques són un fragment de la història de la humanitat, un fragment amb un valor universal, a més del local, nacional o europeu. I això és el que estem disposats a aconseguir que reconegui per part dels experts mundials de la UNESCO, el caràcter universal de les pintures murals de la Seu d'Ègara, enteses, evidentment, en el context de tot aquest conjunt monumental. L'acte ha acabat amb la tramitació simbòlica a la UNESCO, en mans d'un gegant, de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni de la Humanitat. En aquests moments, la Generalitat ha d'escollir quin patrimoni català defensarà davant el Consejo de Patrimonio Histórico d'Espanya, que en el seu torn haurà de decidir quina proposta presenta la UNESCO perquè la declari Patrimoni Mundial de la Humanitat. Durant aquest mes d'abril, l'Ajuntament està analitzant els quadres elèctrics de la ciutat per fer-los més eficients. Per aquest motiu, aquests dies, en alguns carrers hi ha fanals encesos fora de l'hora seva habitual, o sigui, de dia. Les actuacions formen part del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. Tècnics municipals analitzen aquests dies els quadres elèctrics de la ciutat. En concret, fan inventari i auditoria energètica dels més de 400 quadres de comandament que controlen l'enllumenat públic a Terrassa. Els estudis que s'estan fent comporten activar, desactivar o programar els temporitzadors. Per aquest motiu, les tasques es fan de dia i d'aquesta manera no afecten la il·luminació nocturna, que resulta més necessària. Les proves es faran durant el mes d'abril, garantint les medicions necessàries i procurant que tinguin el mínim impacte en la despesa energètica. Les actuacions a la xarxa elèctrica formen part del projecte Terrassa Energia Intel·ligent. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament vol impulsar diferents mesures adreçades a millorar l'estalvi energètic i reduir l'impacte ambiental a la ciutat. Dins d'aquest projecte, subvencionat per la Unió Europea amb 625.000 euros, s'està treballant per aplicar tecnologies avançades de gestió que permetin una metodologia més eficient, tant en l'enllumenat com en el transport urbà, així com en els edificis municipals i la producció d'energies renovables. Terrassa Energia Intel·ligent és una de les vessants de l'estratègia Terrassa Smart City, que vol posicionar la ciutat en el mapa de les ciutats intel·ligents d'Europa.
La FAB, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, ha celebrat la seva Assemblea General Ordinària. La reunió ha servit per ratificar els membres que s'han incorporat recentment a la Junta. És el cas de Ramon Clariana, que s'estrenava com a president de l'organisme. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte la seva Assemblea General Ordinària al Casal Cívic de Can Aurell. La reunió ha servit per ratificar les persones que s'han incorporat a la Junta que ha patit canvis en els darrers mesos. Ramon Clariana s'estrenava com a president de la Federació en substitució d'Emiliano Martínez. L'Assemblea ha aprovat la memòria i el balanç econòmic del 2014 i el pla de treball i el pressupost per aquest 2015. Entre els punts de l'ordre del dia ha destacat la presentació d'un estudi realitzat sobre l'organització, coneixements i necessitats de les associacions de veïns de Terrassa. Ha aconseguit entrevistar en profunditat, fer una enquesta molt important, a 27 de les 37 associacions de veïns. Quasi bé amb un percentatge, 70% de federades, 70% de no federades que també han col·laborat. I llavors s'ha preguntat sobre tots els temes del món veïnal, sobre quants socis tenen, quina estructura té la Junta, quina edat tenen els membres de la Junta, quants anys fa que el president formen part d'això i què és el que necessitarien. La FAB també ha presentat, a més, algunes resolucions. Ha assumit com a federació el Pacte Social de l'Aigua per Catalunya, ha presentat una moció sobre participació ciutadana i ha assumit també un manifest de la Taula d'Energia Terrassa. L'ONG Oberts al Món ha celebrat també aquest cap de setmana l'Assemblea Anual i també una trobada de padrins. Han construït 11 escoles en diferents indrets del país i han donat més de 900 beques a nens. Mirant cap al futur, l'entitat segueix amb el projecte Cap Nen Sense Escola, buscant beques per als infants més necessitats. L'associació Oberts al Món ha celebrat aquest diumenge la seva assemblea anual per mostrar la marxa econòmica de l'exercici interior i presentar els projectes que s'han realitzat. Coincidint amb el desè aniversari de l'inici del projecte educatiu a Guatemala, s'ha fet també una trobada de padrins i col·laboradors. Han construït 11 escoles en diferents indrets del país i han donat més de 900 beques a nens. Mirant cap al futur, l'entitat segueix amb el projecte Cap Nen Sense Escola, buscant beques per nens i nenes i es plantegen poder construir més escoles. Oberts al Món compta amb un centenar de socis i gairebé un centenar de padrins, que són qui paguen les beques. Hem de seguir endavant, que estem molt animats en fer la feina perquè veiem els fruits que això ha donat. No és endebades, són gent molt pobra, els que estem ajudant. Aquests nens, si no... Nosaltres entenem que l'educació és una arma molt potent per millorar el món. Si aquests nens no tenen educació, doncs estaran com els seus pares, que són analfabets i no tenen feina, no tenen casa, no tenen vivenda, no tenen res. L'associació ja ha fet 9 viatges fins a Guatemala i aquest proper agost alguns membres faran el desè per comprovar de primera mà quines són les necessitats que té la població infantil. La sala d'assaig de l'Esbar Agarenc ha estat batejada com a sala Pere Fainé. D'aquesta manera s'ha volgut retre homenatge a Fainé, personatge molt vinculat a la cultura popular i fundador el 1958 de l'Esbar Dansaire del Centre Social Catòlic, embrió del que posteriorment seria Esbar Agarenc. Sala d'assaig Pere Fainé és el nou nom de l'espai on l'Esbar Tagarenc realitza habitualment els assajos. Aquest dissabte s'ha fet la descoberta de la placa 11 dies després del centenari del seu naixement. Fainé va néixer el 31 de març de 1915 i va estar vinculat a la cultura popular des del 35 i no va ser fins al 1958 que va fundar l'Esbar Dansaire del Centre Social Catòlic que l'any següent es va rebatejar com Esbar Tagarenc. No solament en moments difícils del propi esbar, del propi nucli associatiu, del moment en Pere Fainé, sinó també en els moments grisos i foscos del franquisme, on era molt difícil dir que les danses que es ballaven eren danses dels Països Catalans. I en Pere Fainé ho va fer, i ho va fer amb tots vosaltres, amb els que el van precedir. Va dedicar tota la seva vida a la cultura catalana, però molt per sobre de tot va ser un home compromès amb el nostre estimat esbar. Ell va ser un fundador de l'Esbar, un mantenidor de l'Esbar, un home compromès amb l'Esbar fins a l'últim moment de la seva vida. Els dansaires del cos de dansa han interpretat l'Espunyolet del Berguedà en la nova sala ja batejada pel record Pere Fainé.
La primera edició de la Fira de l'Oliva s'ha fet aquest dissabte a Can Anglada. El temps ha acompanyat i molts terrassencs han sortit al carrer. Diverses parades de venda d'oli, olives i productes derivats s'han instal·lat a diversos carrers del barri. Can Anglada ha acollit aquest dissabte la Fira de l'Oliva. El temps ha acompanyat i molts terrassencs han aprofitat per participar-hi. Al llarg dels carrers Sant Tomàs, Sant Cosme i la plaça de Can Anglada s'han instal·lat parades de venda d'oli, olives i productes derivats. Durant tota la setmana anterior s'han fet activitats dinamitzadores com tallers infantils, xerrades i concerts. Una de les activitats estrella ha estat el primer concurs i ruta d'etapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. 21 bars i restaurants del barri han ofert una etapa basada en l'oliva i l'oli i una beguda per 2,5 €. D'aquesta manera, Can Anglada ha convertit l'acte en un esdeveniment de ciutat. És una forma de dinamitzar el barri, sobretot és una forma de publicitar el barri, perquè aquest barri és un dels millors de Terrassa, i ve gent de fora i a vegades la gent es queda al centre, però cal que vinguin aquí perquè aquí és de referència en quant a la restauració. També es fa la Setmana de les Tapes i la veritat que també ha sigut un èxit perquè ve la gent del barri, però també gent de fora que volem que vinguin aquí. La fira consta de dues fases. Una que és la multisectorial dels comerços del barri, que hi ha de, pues, de roba, d'electrodomèstics, de menjar i tal, i la segona fase que és la destinada, pues, a productes d'oliva, d'oli, d'embotits i productes artesans. La jornada també ha estat bona pels comerciants, que s'han mostrat molt satisfets de la resposta de la gent. Acaba de començar i està prou animat, vull dir que el dia també sembla que farà un bon dia. Vull dir que contents d'estar aquí, a veure, esperem que la gent pugui conèixer el nostre oli, que li agradi i que venguem força. De moment sí, hi ha moviment, la gent està animada i no, la cosa pinta bé. Se ve que la gent està, ja està harta de quedar-se en casa. Fa molt bo, passa molta gent i anem fent. Hi ha molta competència, però bueno, cadascú ven el seu. La fira ha anat acompanyada, a més, de diversos espectacles culturals, com l'actuació dels Castellers de Terrassa o quadres de ball flamenc a la plaça de Can Anglada durant tot el dissabte. El Terrassa Futbol Club ha tret un valuós empat a 2 gols del camp del Masnou després d'anar perdent per 2-0. Amb l'empat, l'equip agarenc és 6è a només un punt del play-off. Abans del partit, però, els jugadors del Terrassa han sortit amb una pancarta en contra del propietari del club. El Terrassa Futbol Club ha tret un punt molt valuós de la seva visita aquest diumenge a Masnou. Els de David Pirri han empatat a 2 i es mantenen en la lluita pel playoff d'ascens. Són 600 amb 49 punts, a un només de la quarta posició que ara ocupa el Prat. El partit no ha començat bé pels interessos agarencs. En l'escalfament s'ha lesionat Matamala, substituint-lo Marc Vilajosana, i els 3 minuts han encaixat el primer gol maresmenc. Edu engalta un fort xut des de fora de l'àrea i la pilota va a l'escaire sense que Juanmi pugui fer res. El Masnou també ha estat castigat per les lesions i el seu capità, Eric Blasco, s'ha hagut de retirar als 6 minuts. El Terrassa pràcticament no ha generat perill en tota la primera meitat i amb l'1-0 s'ha arribat al descans. Als 9 minuts de represa, el Masnou ha fet el segon gol. L'àrbitre assenyala penal de Ramon Marimón a Sergio Ginés, que el davanter local s'ha encarregat de transformar. David Pirri ha tret tota la pólvora que tenia a la banqueta donant entrada a Gallego i Montoro. El primer avís ha estat de Víctor Merchant, de falta, que poc després faria el 2-1. I pocs minuts després ha estat Montoro qui ha aprofitat una centrada de Diego per l'esquerra per fer l'empat. El davanter Garenc i Gallego han pogut fer el tercer pel Terrassa, però també el Masnou en els darrers minuts. En un ràpid contraatac dels locals, Juanmi ha salvat davant de Macay. Pienso que hemos regalado demasiados minutos en los que ellos llegaban antes, con más intensidad, más predispuestos a poder el partido. A nosotros nos ha costado entrar, ellos iban quizá una marchita más y nosotros no hemos tenido la velocidad que teníamos en el juego. Y luego aparte era un partido para muchísima profundidad, sobre todo en la primera parte, y ha sido todo lo contrario. Hemos hecho el equipo pequeño y el campo pequeño, no sabíamos aprovechar eso. Pero sí, más que contento con el resultado, contento con el esfuerzo, con el trabajo de ellos. I bueno, és important que sumamos. Toca ara el Sabadell ve a l'Olímpic. El partit es jugarà en la jornada intersetmanal d'aquest dimecres a partir de les 8 del vespre.
Els jugadors del Terrassa Futbol Club, tant com ja van avisar divendres i comentàvem abans, han dut a terme la seva primera acció de protesta abans del partit contra el Masnou. La pancarta amb la qual han sortit al camp reflectia el malestar de la plantilla amb el propietari del club, Jesús Fernández, degut als incompliments d'aquest últim amb el pagament de l'última nòmina i mig. Si no es reverteix aquesta situació, per fer pressió, l'Ajuntament, l'Alfredo Vega, aquesta tarda ha confirmat que el consistori ha decidit tancar els bars del camp del Terrassa que gestiona la societat Terrassa Olímpica 2010, presidida per Jesús Fernández, fins que es posi al dia del pagament del deute amb els jugadors. Alguns d'ells tenen ofertes per marxar equips de la primera catalana que s'estan jugant l'ascens a tercera, però el missatge dins el vestuari és lluitar fins al final per poder disputar el play-off. Sinceramente soy muy optimista y pienso que se va a arreglar. El tema económico es otro tema. Yo en el tema deportivo yo estoy encantado. Y viendo el esfuerzo, viendo cómo entrenan y viendo con lo que proponen en muchísimas fases del partido, estoy seguro que al final el fútbol nos compensará. Y si no nos compensa este año, pues hay que luchar para otro. Pero no vamos a dejar el alma e intentar conseguirlo. Estamos unidos más que nunca y vamos a seguir así hasta final de temporada, que es lo que hemos dicho dentro del vestuario. Y la plantilla hemos dejado un poco el tema apartado, lo hemos dejado en segundo plano. Ahora lo importante son los partidos que quedan hasta final de temporada y conseguir el play-off, que es lo importante. El equipo es una piña, tanto los jugadores, toda la plantilla con el cuerpo técnico, vamos todos en la misma dirección, en el mismo barco, y estamos a muerte hasta el final. Vamos a luchar por play-off hasta el final y bueno, ojalá consigamos meternos. I en hoquei herba, el cap de setmana ens deixava amb la nota positiva de la Gara, que guanyava el júnior, mentre que el Club Deportiu Terrassa ja és virtualment equip de divisió d'honor B. Els del Pla del Bonaire, en les dues últimes jornades, lluitaran pel segon lloc. Per la seva banda, l'Atlètic empatava amb el Taburiente. El Club Agara ha guanyat aquest diumenge 2-0 al júnior i es manté en tercera posició, amb 25 punts, els mateixos que té el segon, el Club de Campo. Quan queden dues jornades per al final de la fase regular, ratllats i madrilenys es jugaran aquesta segona posició perquè la primera ja és per al Polo. Els barcelonins han superat 3-0 un Club Deportiu Terrassa que pràcticament ja té un peu i mig a la divisió d'honor B. L'Atlètic, per la seva banda, ha empatat a 1 amb el Taburiente a Canàries. La Gara ha dominat el partit davant dels santcugatencs, però no ha transformat aquesta superioritat en gol durant la primera meitat. Ha estat en la segona quan els de Patricio Quinan han encarrilat el triomf. Guillem Fustagueres ha fet l'1-0 en el tercer quart, aprofitant una centrada de Josep Ferrés. La tranquil·litat per als del Pla del Bonaire ha arribat a 7 minuts per al final, quan el mateix Fustagueres ha convertit en gol un ràpid contracop d'Eduard Bos. El primer cuarto nos costó un poquito, yo creo que fue más que físico, fue psicológico. Sí, veníamos de mucha tensión y bueno, era esperable tener un pequeño bajón. Por suerte fue de un solo cuarto y en el segundo pudimos mejorar y bueno, y tercero y cuarto ya jugamos como nosotros sabemos jugar. Diumenge a les Pedritxes, derbi entre Terrassa i Agara. Els de Quique Suárez estan obligats a guanyar i que el Taburiente no ho facin la seva visita a Sant Cugat per arribar amb opcions de salvació a l'última jornada. L'Atlètic rebrà el Complutense. I en hoquei herba femení, el Club Agara ja és quart i entra en llocs de play-off pel títol, mentre que l'Atlètic surt del descens. Les del Pla del Bonaire derrotaven el júnior, mentre que les de Can Sala remuntaven 0-3 per acabar empatant amb la Universitat de Sevilla. El Club Egara ja és quart a la classificació, ocupant plaça en la lluita pel títol a la divisió d'honor femenina, després de guanyar el júnior 2-3 i veure com el Taburiente no passava de l'empat a 2 amb el Polo. La ratllada s'han col·locat amb un 0-3 a favor. Maria Tost ha fet el 0-1 als 12 minuts, resultat amb el qual s'ha arribat al descans. En el tercer període han arribat dos gols més de les del Pla del Bonaire. En un penal córner combinat, Carola Salvatella ha fet el segon i de nou Tost, de fort xut, semblava encarrilar la victòria angarenca. El júnior, però, ha reaccionat i ha estat a punt d'empatar en el darrer període. La Gara, però, s'ha acabat emportant dos punts que poden valer una Final Four a falta de dues jornades per acabar la Lliga regular. Yo creo que llevamos una serie de finales, hemos ido enfrentando cada uno como una final y ahora la próxima dos no cambia en ese sentido. Tenemos la final contra Taburiente la semana que viene en casa y luego viaje a Valdeluz la semana posterior, con lo cual son dos finales y tenemos que entrenar bien, prepararnos lo mejor posible y hacer todo lo posible para ganar esos dos partidos. Per la seva banda, l'Atlètic només ha pogut empatar a 3 contra el CUE, la Universitat de Sevilla, a Can Sales. El punt es pot considerar positiu perquè l'equip d'Oriol Fèlix surt momentàniament dels llocs de descens en perdre el tenis amb el Reial Societat.
L'Atlètic s'ha complicat molt el partit, ja que al final del primer quart perdia 0-3. Florencia Norbis i Virginia González, amb dues jugades pràcticament idèntiques, han fet els dos primers gols de les andaluses. Norbis, en acció individual, ha fet el tercer pel Sevilla. Les groquinegres han començat a assetjar l'àrea visitant, però els gols no han arribat fins a l'últim quart. Cris Escudé, de revés, ha fet el primer. Dos minuts més tard, Carlota Freixa ha col·locat el 2-3. Ana López, de penal córner, ha establert la igualada per un Atlètic que ha tingut una última acció per emportar-se el triomf. Un positiu, si hem de treure coses positives, doncs que aquest equip doncs, hòstia, és el de la segona part, evidentment. O sigui, quan l'actitud o la confiança hi és, doncs, ostres, les coses són molt diferents. I està clar que de cara al tennis doncs, hem salvat un empat, doncs, que és un punt doncs, que també mirat d'una manera estadística doncs, ens va molt bé. Volíem la victòria, evidentment, però de cara al tennis doncs, doncs està clar que no pot passar aquests primers minuts. O sigui, aquests primers minuts no es poden tornar a repetir. Tennis i Atlètic, empatats a 8 punts, es veuran les cares diumenge a Santander. L'Egara rebrà el Taburiente en la lluita per la quarta plaça. Parlem ara de waterpolo. Comencem amb la categoria masculina. Un excel·lent treball defensiu del natació ha deixat sense opcions el Real Canoe. Després d'aquesta victòria per 8-3, els homes de Dani Nart mantenen un punt d'avantatge amb el Barceloneta. El Club Natació Terrassa segueix com a líder a la divisió d'honor masculina i manté el punt d'avantatge amb el Barceloneta quan només falten dues jornades per acabar la fase regular. Ho permet la victòria d'aquest cap de setmana contra el Real Canoe, quart classificat per 8-3. Ha estat un partit amb pocs gols, la majoria d'ells marcats en els dos primers quarts. El conjunt de Dani Nart ha mostrat una gran solidesa defensiva i ha arribat al descans amb només un gol encaixat, que ha rebut poc abans de concloure el segon quart, amb inferioritat numèrica. Amb un clar 6-1, la segona meitat ha tingut poca història. 2-2 i un poc habitual 0-0 han servit per certificar una altra victòria del natació. Els 8 gols dels agarencs els han marcat 8 jugadors diferents, fet que demostra l'àmplia contribució ofensiva de tot l'equip. Molt difícil, un equip que normalment l'equip nacional es nodreix. Són jugadors de futur, jugadors que tenen molta qualitat, jugadors forts, i nosaltres jo crec que amb un partit molt seriós, però plantejat des de la defensa, amb una defensa amb molta voluntat per recuperar ràpid la pilota i sortir i contestar el contracop, jo crec que amb un partit així, sense fissures, doncs hem aconseguit treure aquest partit, un partit, un molt bon partit, jo crec, de mantenir la concentració durant molt temps. El Club Natació Terrassa jugarà dissabte que ve un partit a priori assequible, a les 6 de la tarda, a la piscina del Poblenou Enginyers. I en waterpolo femení, empat de les noies de Xavi Pérez contra el Mataró La Sirena. El resultat té molt mèrit, tenint en compte que les maratonines són les segones classificades. El 9-9 final s'ha decidit en l'últim quart amb un hat-trick de Gemma Gutés i un gol d'Eugeni Pirat. El Club Natació Terrassa ha aconseguit un meritori empat a la piscina del segon classificat a la Lliga, el Mataró La Sirena, l'únic equip que avui és capaç de fer-li una mica d'ombra al Sabadell. El 9-9 final demostra el gran estat de forma amb el que les noies de Xavi Pérez estan acabant la temporada. Les agarenques, però, han patit força a l'inici del partit. Les locals han sortit amb força i s'han col·locat amb un parcial de 4-2 al primer quart. El Natació ha pogut corregir alguns errors i ha equilibrat el segon quart. Després del descans, el Mataró s'ha tornat a imposar i ha arribat a tenir un avantatge de 4 gols, però les terrassenques han firmat un espectacular últim quart amb un parcial de 1-4 que ha establert el definitiu empat en el marcador. Gemma Gutés i Alba Sánchez han estat les jugadores més destacades en atac, amb 3 gols cadascuna. El tècnic Xavi Pérez s'ha mostrat molt satisfet pel joc de l'equip. A l'últim quart juguem amb la Sandra, que és la portera del 2000 i dona per fer el nostre millor quart. Juguen les peques que tenim, aporten molt, sumen molts minuts. La Cristina ha sumat 2 gols. Superimportant per nosaltres aquest punt, no tant de cara a la classificació, sinó més per nosaltres, per sensacions de feina ben feta. D'aquí dues setmanes es disputarà l'última jornada de Lliga. L'única possibilitat que el Natació perdi la sisena posició és que perdi contra el Dos Germanes i el Rubí guanyi el Concepción Lineal. Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la diada del local amb castells de 7. Els blau-turquesa començaven amb bon peu la jornada a la primera ronda després d'arribar a plaça amb un pilar de 4 caminat. La colla terrassenca ha compartit plaça amb dues colles més.
Els castellers de Terrassa han celebrat la festa del local aquest diumenge amb una bona actuació al Raval de Montserrat. Els blau turquesa han començat amb bon peu la jornada amb un 7-7 a la primera ronda després d'arribar a plaça amb un pilar de 4 caminat. La colla terrassenca ha guanyat en confiança i ha plantat un 5-7 a la segona ronda abans d'arribar a la tercera. Ha estat llavors quan els castellers han intentat aixecar sense fortuna el 4-7 amb l'agulla. Ja en el segon intent l'han pogut descarregar i han acabat l'actuació amb un pilar de 5. La colla terrassenca ha compartit plaça amb dues colles més. Els moixiganguers d'Igualada han aconseguit un 2-7, un 4-8, un 7-7 i un vano de 5. Per la seva banda, els tirallongues de Manresa han tornat a casa havent plantat un 3-7, un 4-6 amb l'agulla, un 2-6 i un pilar de 5. El grup Pierrot Teatre de Centelles ha guanyat el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest any s'havien presentat en concurs 46 obres, de les quals se n'han seleccionat 10 finalistes. El jurat també ha guardonat la dramàtica del Círcul de Badalona i l'agrupació teatral del Casal de Calaf. La companyia Pierrot Teatre de Centelles és la nova guanyadora del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre amb l'obra Maria Rosa. La Sala Crespi ha acollit aquest dissabte la cloenda de la 41a edició d'aquest certamen. L'alcalde Jordi Ballart ha destacat la capacitat de reinventar-se i ha assegurat que és una lliçó de constància i servei a la ciutat. Aquest any s'havien presentat en concurs 46 obres, de les quals se n'han seleccionat 10 de finalistes. El jurat ha valorat la naturalitat, la sensibilitat i la interpretació dels actors i les actrius. D'aquesta manera, el trofeu Jaume Crespi, dotat amb 200 euros, ha anat a parar a la companyia La Dramàtica del Círcul de Badalona per l'obra Misteri de Dolor, i el Premi Llorer d'Ègara, i dotat amb 300 euros, se l'han dut l'agrupació teatral del Casal de Calaf per l'obra El Nom. El primer premi, dotat amb 400 euros, ha estat per l'obra Maria Rosa i dirigida per Montse Albàs. Som conscients que s'ha fet una gran feina, que s'ha treballat molt, sobretot amb els actors principals i també els secundaris, que la direcció, la directora, la Montse Albàs, doncs ha cuidat molt els detalls. Llavors, allà on hem anat fins ara, ens n'hem sortit prou bé, però esclar, un primer premi a Terrassa és important. Llavors, també ens ha sorprès i ens ha agradat molt. La companyia guanyadora, que celebra aquest any el 28è aniversari del seu naixement, apunta el treball i la creació dels personatges com la clau de l'èxit de la seva obra. Fa més de 100 anys que es va escriure Maria Rosa, i conservar-la avui dia i donar-li tot el... sense actualitzar-la amb el dramatisme que Guimerà la va escriure inicialment, penso que això també era un repte, però per altra banda també és una satisfacció. En l'acte de cloenda del Premi Ciutat de Terrassa s'han repartit més guardons. 4x4 de Granollers ha guanyat en la categoria de millor caracterització i l'agrupació teatral del Casal de Calaf s'ha emportat el Premi de Votació Popular. La Seu d'Ègara ha acollit una nova sessió de racons de circ per als més petits. De forma gratuïta, nens i nenes han pogut gaudir de jocs aeris, cables d'equilibrisme, malabars o pilotes d'equilibri. Fins ara, aquest esdeveniment havia tingut altres escenaris, com ara el NatTech. La Seu d'Ègara ha acollit aquest dissabte una nova edició dels racons de circ, que té per objectiu apropar les tècniques de circ a les famílies. De forma gratuïta, nens i nenes han pogut gaudir durant la tarda de jocs aeris, cables d'equilibrisme, malabars o pilotes d'equilibri, entre d'altres. Els més petits, com sempre, amb alguna predilecció. La que més, les acrobàcies, perquè sempre m'agrada girar i fer coses, i llavors també ens han fet pujar a sobre i coses així, perquè nosaltres ja anem a practicar amb circ a Terrassa, a tot d'assaig, i és molt divertit i ens agrada molt. La bola, perquè teníem que fer molt equilibri i era divertit. La que m'ha agradat més ha sigut els equilibris i les acrobàcies. És bastant difícil el cable, els altres dos ja em resulten bastant fàcils. La pilota i les acrobàcies. A mi les acrobàcies, les que has de saltar sobre la gent i baixar. Les acrobàcies són, a mi m'han agradat molt, i el fil per passar també dels equilibris. Pels pares també ha estat una bona manera de passar la tarda amb els fills. La Seu és un lloc fantàstic per fer activitats, ja sigui religioses com també com un lloc per la ciutat, per compartir amb tots els ciutadans, siguin de la ideologia que sigui, no? I és un lloc prou bonic i l'espectacle visual és fantàstic com per anar a missa a les esglésies, com també per fer altres tipus d'activitats. En les darreres edicions, racons de circ s'ha celebrat al Centre Cultural, al NACDEC o al Centre Cívic Montserrat Roig. En aquest cas, ha estat organitzat pel Tub d'Assaig 770 i ha servit per sumar-se a la promoció de la candidatura de la Seu d'Ègara per a Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO.
El nou grup terrassenc Doctor Prats ha presentat aquest dissabte el seu primer disc a la sala Factoria d'Arts de la Rasa. El títol del treball és Patates amb peix. Ha estat el seu primer concert en directe que obre una gira amb més de 20 actuacions aquest estiu per tot Catalunya. Doctor Prats el forma Marc Riera a la guitarra, veu i promotor del grup. L'acompanya Oriol Cors a la bateria, Miqui Santamaria al baix, Ramon Figueres a la trompeta i Josep Rei a la guitarra. El nom de la banda vol ser una invocació a la festa i, com podeu veure les imatges, el seu directe fa honor al nom de la formació. Doncs arribem al final de l'informatiu. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través del Facebook i el Twitter de Canal Terrassa. Moltes gràcies per la vostra atenció i tornem demà. Que vagi molt bé. Bona nit.